nosaltres aquest 40% que és general, nosaltres se'ns ha convertit en un 17 o un 18. O sigui que podem dir que ens hem defensat bastant bé. I això per què? Home, m'imagino que és, pues, nosaltres tenim un model estrella que s'està defensant molt bé, que és el Qashqai. La marca Seat està molt, molt sanejada, no té problemes d'estocs, la producció està molt controlada i és una de les marques d'Espanya que està més bé per afrontar aquesta crisi. El tema del tot terreny, pues, ha baixat una mica bastant, potser pel tema de l'ecologia, el nivell impositiu pues, ha pujat, i aquest comprador, pues, com que estem venent menys el cotxe, pues, aquest comprador ve menys. No tenim caiguda. El que sí que tenim una baixada important són a les ventes de rentacar, renting, grans flotes. La queda de ventes en este primer trimestre del año se puede cifrar aproximadamente entre un 10 y un 15% en función de quién nos dé los datos. No tiene mucho que ver con el 51% que ha caído durante los 15 primeros días de este mes en el vehículo nuevo o el 50% en el mes de febrero. El vehículo de segunda mano está manteniéndose un poco mejor de lo que está manteniéndose el vehículo nuevo.